Hola, Shaun. Aquí tenim l'ovella, que es pensa que és un ruc, que la van rescatar i viu amb tots ells. És supermona. Hola. Què passa? Estan aquí, mireu. Estan aquí vivint tranquil·lament en esta esplanada. Allà hi ha la mare, el Colombino. No, no porto res. És que porto una bossa i està aquí mirant a veure si porto alguna cosa. És que són macos. Hola, família! Hola! Hola! Avui nosaltres farem la presentació del vídeo, del videoblog. Ui. I sabeu per què anem a buscar el tio? Us explico. Aquest matí m'ha tocat el Carlos i el Macaret dels Rucs de la Serralada, que us deixaran el link aquí baix, i m'han dit que han vist un tio que està coix. I el tio de la Colombina està coix? Jo crec que és el nostre. Així que he trucat a la mare d'Aurora i li he dit que es posin en marxa perquè anem a buscar, amb l'ajuda del Macaret, el nostre tio. Us anirem aplicant. Ah, oui? Perquè ells són els meus amics. Oh! És veritat, són amics d'ell. Escolteu una cosa, doneu-li una subscripció, feu un like al canal i aquestes coses que diu la mare del Clap Clap, que deixa el link a baix perquè és molt molé. Oh, oui? Sí, sí. Què, Colombino? T'ha agradat fer la presentació? Sí, ha sigut molt molé. Pues ara continuem, venga. Sí, ara la mare i l'Aurora explicaran coses dels grups a la serralada, perquè vosaltres també podeu anar a buscar el vostre tio allà. Pues eso, Marc. Sí, mira, jo m'atrec la xuleta aquí, que ho podeu trobar en la pàgina web de Rucs de la Serralada, i resulta que es fa una... Mira, veus? Fem una buscada de tions, sí? Aleshores, mira, us dic els dies que encara ens queden. Han començat el mes de novembre, es veu que amb molt d'èxit ens ha explicat en Carlos, i ara ens queden el dia 6, el dia 8, el dia 9, el dia 10, el dia 16, el dia 17 i el dia 23 de desembre, de... que hi ha... Veig que ja n'hi ha molt que tenen les entrades esgotades, sí. O sigui que aneu amb... Aneu ràpid, perquè si no, malament. Exacte, mireu, aquests rucs estan en una granja ecològica a Tiana. Aquí estan, al costat. Sí, estan super ben cuidats, però es preocupen molt per ells. De fet, treballen, si ens va dir el Carlos, que treballen de matí els rucs, només unes horetes, d'acord? I tota la resta del temps ells estan lliures al camp, excepte la nit, que després tornen a dormir. Que això, per tota la gent que esteu preocupada, que és normal per com es tracten els animals, que sapigueu que en aquesta granja els rucs estan super, super ben tractats. Estan més ben tractats que nosaltres. Exactament. Aleshores, us dic, mira, aquí trobareu tot. Mira, trobareu tota la informació. Tota la informació del que es fa, de com es busquen, que aneu a buscar-los amb els rucs. Ja veureu el Colombino. I després també els preus, d'acord? Hi ha possibilitat de que el vostre tió, com sí, el nostre, que va per lliure, se'n vagi allà i l'hagis d'anar a buscar per allà amb els rucs de Tiana. Pot ser que digui, ostres, doncs mira, nosaltres no tenim tió. Doncs ells et donen... Sí, vull dir, allà n'hi ha, ¿vale? Perquè allà són una comunitat de tions important. Que viuen per allà també, i pots anar a buscar un que no tingui família adoptada. Exacte, i el pots adoptar tu. Ho diem per si algú veu que necessita. Què? Els hi ensenyeu com ha anat això? Sí! Doncs fins ara! Adeu! Doncs hem arribat aquí en els rucs de la serralada, eh? Que sí, Colombino? Sí! I estem aquí amb el senyor Carlos, que és el que cuida els rucs. Hola, sí. Senyor Carlos. Hola, què tal, Colombino? Escolta'm, i què feu aquí amb els rucs? Doncs mireu, aquí amb els rucs, ara que s'acosta Nadal, venen els nens a buscar el tió. Ostres! I s'enfilen a Nadal del ruc i se'n van a fer una volta i a veure si el troben. Uala! Van cridant. Tio, el van cridant i a veure si baixa de la muntanya i tenen sort i el troben. Uala! I jo podré anar també damunt del ruc avui? Sí, i tant. Ostres. Mira, amb el Macaret mateix, mira. Gràcies, Carlos. Macaret, te pujaré a tu, eh? Doncs res, anem amb el Macaret. Molt bé. Hola, Macaret!
M'ajudes a buscar el tió, sisplau, Macalet? És que m'han dit que està per aquí perdut. M'ajudarà a buscar el Macalet. Molt bé, Colombino, així m'agrada. Sí, escolta. Què? Anem aquí, no sé com se fa això. Pepino, m'ajudes una mica? Sí, que t'ajudo. Tapant-te una mica. Ens estan acompanyant. Anem amb el Macalet i ens acompanyen tots. Vinga, tira cap aquí. Sembla que aquí hi ha algunes que es queden. Però els altres venen. Ai, que monos! S'han enfadat una mica perquè aquestes es queden aquí avui. Només anem amb el Macalet. Ai, pobres. Després tornem. Doncs ara anem a ensenyar el Macalet i jo me posaré a ensenyar el Macalet com fan els nens. Els nens quan venen aquí a buscar el tió, doncs s'enfilen aquí dalt i aleshores anirem per tota la muntanya dient: tió, on ets? Eh que sí, Macalet? I aleshores, pues, si tenim el sol, trobarem el nostre. Macalet, cap on anem? Sí, vinga, Macalet. Tu on creus que estàs? Per aquí no hi és, Colombino, no el veig. A veure si s'haurà amagat. Com sempre. Però mig amagat. Tió! Tió! On ets? Al Ponxo del Bou! Que no neva ni plou! Ostres, em sembla que l'estic sentint. Sí? No m'he sentit algo, eh? Al Ponxo del Bou! Mira, tió, on ets? Que al final no surto, però hi sóc. Mira, el Colombino aquí. Ai. El tió no arriba, tios, el tió no arriba. Anem a veure si el trobem. Allà va el Colombino. Sí. A veure, aquí fem aquí una mica de... Estem buscant el tió, estem buscant. Tens una caixa molt bonica, m'agrada molt. A veure, tió! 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 Jo crec que ja està per aquí, ja. Tió! Tió! On és? Per aquí! Pepino, sí, jo també l'estic veient! Apa! Hola, tió! Ja t'hem trobat! Sí! Moltes gràcies, Macalet! Estem aquí, que no t'ha vist els rucs! Sí, molen molt! Doncs si voleu venir, ja sabeu, li dieu al Carlos, li truqueu, li escriveu per la seva adreça, que us deixaran aquí l'encara, i no us oblideu de donar-li like,
de subscriure's al canal i també de fer-li un clap en el clap-clap per ajudar-nos a funcionar el canal. Ho he dit bé, Marc? Sí. Adeu! Moltes gràcies! Adeu! Ai, per cert, que ens heu oblidat de dir-vos que nosaltres els rucs de la Serralada els coneixem perquè cada any en el casal d'estiu de circ anem a visitar-los. Val molt la pena la sortida que fan per casals i per escoles. Ens ensenyen tota la granja, un mar de coses, i a més fan moltes altres activitats. Sí, els caps de setmana també fan activitats amb els nens, per famílies i així, i està superben muntat. I a més, va ser una gran troballa en pandèmia, sí, que ens els vam trobar un dia pel carrer i vam trobar el contacte. Vam anar-hi, els nens els hi van cantar, a nosaltres també, perquè està tot, realment està molt ben cuidat i són una gent fantàstica, i això. Sí, aneu, que si no podeu anar a buscar el tió perquè no us quadra horaris o el que sigui, que durant l'any fan altres activitats per poder anar-hi. Sí, 100% colombina recomanable. Això mateix.